poca afluència de banyistes en el primer dia d'obertura de les piscines del Centre Esportiu Municipal de la Roca del Vallès. Una temporada d'estiu amb novetats i passos a seguir per garantir la seguretat dels usuaris que vulguin gaudir d'aquest equipament. Bàsicament, les novetats seran que a partir d'ara també s'haurà de venir a la piscina amb cita prèvia, com a les altres activitats del CEM. Creiem que això és una cosa molt positiva en quant a la gestió diària de la piscina, donat que habitualment teníem molts problemes d'aforament, persones que venien i no podien entrar. Un altre dels canvis respecte a anteriors anys és la restricció d'accés a la piscina per veïns i veïnes que estiguin empadronats al municipi per evitar aglomeracions, una mesura que tranquil·litza els usuaris. Sabíem que si obrien és perquè ho feien garantint totes les condicions que es demanen. L'aforament en cada franja té una capacitat de 150 persones respectant la distància de seguretat amb una aturada entre franges per desinfectar. De la seva banda, la piscina de Santa Agnès obrirà les seves portes el 29 de juny.